Ara seguirem, ara segueix el programa. Bueno, és que el que ve ara és l'hòstia, perquè és una persona que està absurdament obsessionada en buscar la felicitat i no la troba, i no la troba. En fi, rebem amb un fort aplaudiment l'Ignasi Daldavull. Què polles fas, Ignasi Daldavull? Què tal, tio? No em veus guanyador, o què? És, quasi diria que és l'última cosa que et veig ara mateix, és guanyador. Per què? Què fas? Sembles un conquistador d'Amèrica d'aquests. Bueno, no els hi va anar malament. No, no els hi va anar malament. Vull dir, després, passats uns mil·lennis, potser ja no tan bé, però... Va. Seu. Sec normal. Va, per favor. I espolsa això. Ets un mare. Hòstia, després de la posició aquesta, haver de netejar el sofà. No, això sí que és molt poc de guanyar-ho. Estic provant una cosa nova. Què tal? Bona nit. Ja sabeu que jo sempre provo mètodes nous. Sí. Això era power posing. Eh? Power posing. Power posing. Et sona el concepte? T'han tornat a estafar, Ignasi? Pinta, que sí. No farem spoilers d'entrada. Vols que coneguem què és el power posing? Home, tinc alternativa. Doncs la veritat és que no. Doncs endavant amb el power posing. Doncs som-hi amb el power posing, a veure el que és. Ah, mira, acompanya'm, acompanya'm. Us ensenyarem el que és el power posing. Ojo! Mira aquest monitor. Una tele. Que l'hem robat aquí, del plató del costat. Molt bé, molt bé, molt bé. Què et sembla? Bueno. Anem a conèixer el que és el power posing. El power posing és una teoria segons la qual, segons la posició corporal que tu tens, et va millor o pitjor a la vida. Això no és una cosa que m'hagi inventat jo, és una cosa que als Estats Units ho peta. S'ho ha inventat una altra persona. No m'ho he inventat jo. No, tant de bo, perquè s'han fet milionaris amb això. Ai, madre. Ara veurem diversos exemples que són, atenció, gràfics que he tret del Wall Street Journal. Vull dir, no me'ls he inventat jo. Ah, que van serios. De debò. Per exemple, de la següent diapositiva, quina, per actitud, creus que és la persona més guanyadora d'aquestes dues? Tenim dues opcions. Sí, sí, tenim la A. En aquest cas és una persona que està una mica com si l'estiguessin escorcollant en una saleta a l'aeroport del Prat, allí sobre la taula. Sí. I la B, que seria una persona que li comuniquen que té una setmana per pagar 79.000 euros a Hisenda abans de divendres. Quina de les dues, per actitud, tu dius, està més en control? Si hagués de dir una, potser diria la A, perquè està com... La A, molt bé. Doncs aquest és el concepte. Segons... Ah, vale. Sí, ja ho has entès? Perfecte. Molt bé. Em puc anar? Que per gent com tu, aquesta senyora que es va inventar això, s'ha fet milionària. Vale, vale. Segons el teu cos, doncs, transmets coses i atraus més èxit o menys. Altres posicions, que no me les he inventat jo, insisteixo, que estan a internet. Opa, què tenim aquí? Quatre posicions. A mi això, d'entrada, no em transmet poder. Més aviat és l'escena que no et vols trobar en una àrea de servei quan vas a pixar. Tu imagina't que trobes això a l'entrar. Amb raó, els lavabos d'home estan com estan de bruts. I els de les àrees de servei encara més. Sí. A mi el que em transmeten, més aviat que èxit. Pare de família que està aprofitant per estar en silenci durant uns segons. Ah, que ni pixa, eh? No està ni pixant, està així. Sí, en plan... És el seu moment de tranquil·litat, no? Només queden dos mesos de vacances? No. Aquí tenim persona que ha tret la pedra després de dos mesos de còlics. Sí! Ho tenim! Persona pensant com pagarà 79.000 euros a Hisenda abans de divendres. És el d'abans, que està tenint una molt mala ratxa. I aquí, persona que està pixant blau. Que és com, què collons és això? Hòstia, hòstia! Bueno, però és que, a veure, ell és blau. També és veritat. És això o Glory Hall, una de les dues. Ja, ja, ja. No sé quina de les dues. Què és un Glory Hall? Ves a la segona planta de TV3. Hi ha un forat allí i una fletxa. I el Siegfried Gras a l'altre. No, per favor. No, no, Siegfried Gras s'hi posa, ell. No, no, per favor, eh. Visita TV3. Tallem això, després? Sí, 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 serveix de molt. Tots són grafismes reals, però què passa quan anem a la vida real? Es transmet aquestes posicions a la vida real? Anem a veure un exemple. Són posicions, teòricament, high power poses. High power, què voldria dir? Home, alt poder, no? Alt poder, sí, senyor. Alt poder. A mi no em donen confiança, aquests dos. No, a mi aquest em fa molta por, directament. Jo és que veig aquests dos a l'oficina i penso, ja sabem qui són els assetjadors. Correcte, correcte. Tenen una actitud més aviat de m'han acomiadat, no faré res. Aquest fa fins i tot... Manspreading. Manspreading, totalment. Una mica de manspreading. Sí, sí, sí. També et dic, el de l'esquerra té molta seguretat en si mateix, per ser algú que ha vingut amb xancletes a treballar. Hòstia, és veritat. Atenció, anem a ampliar les xancletes perquè són... Ah! Em fan una angúnia aquestes xancletes. Si algun dia decidiu anar amb xancletes a la feina, atureu-vos un moment i penseu, soc socorrista? Si la resposta és no, sabates, amics meus.
També donem bons consells. Un últim exemple, perquè quedi clar ja, per si no ens ha quedat clar la teoria. Qui dels dos, per la posició corporal, creieu que té més èxit d'aquests dos? Qui diríeu... No, home, Ignasi, però has anat a buscar un frame... No me l'he inventat, jo no l'he dibuixat, jo existia, aquest frame, eh? M'està mirant amb un despreci, fixes o no? Que falso. Vols que et digui la veritat? Vaig buscar la secció una mica, a veure si em costava trobar-lo. Sí. Al minut 3 hi és, aquesta suposició. No vaig haver de mirar, no vaig haver de buscar massa, eh? Això és just després que digués Manresa en comptes de Girona. Exactament. Doncs ja veus, un guanyador i l'altre agafar el que pot. Aquesta és la teoria. Jo he intentat aplicar aquestes postures en el dia a dia, a veure si em funcionava. No funciona tan bé. Tu em veus guanyador en el vol que vaig agafar l'altre dia, del Ryanair? No. És impossible fer power posing en un Ryanair. Mira, jo ho vaig intentar, juro, que però no hi havia manera, mira. No. Però a veure... No deixen espai per ser un guanyador, Ryanair. Exacte. No. És que els guanyadors no van amb Ryanair directament. És que això no m'havia pensat. Jo pensava que la pose ja n'hi havia prou. No, també has de tenir diners. Aquí, un minut després d'això, em van obligar a baixar. Per què? Però no em portava mascareta. Home, Ignasi... No per la posició dels peus, això, els hi donava... La persona del davant, que tenia els peus al cap, al final em va donar les gràcies. Però si ja no hi ha ni hostesses, no, a Ryanair? És tot self-service. Tu entres allí i fas la... D'aquí dos dies pilotaràs l'avió. Totalment. En definitiva, el meu veredicte és que, per ser feliç, el power posing no funciona. No funciona. No. Desmentit. L'únic bo té coses bones, que és que quan vas al lavabo, doncs quan et troben en segons quines posicions, doncs ja no tens ningú que se't posi al costat. És perfecte. En aquest sentit, jo sí que us ho recomano. Deixar així, eh? Així. Molt bé, Ignasi, doncs moltes gràcies. Segueix buscant la felicitat, per favor, eh? No tinc alternativa. Ja tornaràs. Seguiré fent. Moltes gràcies. Un aplaudiment, per favor.